Soc Imma Grau, treballo a l'Hospital Clínic de Barcelona, al Departament de Comunicació, i soc la responsable del projecte Fòrum Clínic. Fòrum Clínic és un projecte per ajudar els malalts crònics. I per fer Fòrum Clínic preparem tota una sèrie de material multimèdia on hi ha explicacions per als malalts debutants, els malalts que comencen a la malaltia, i hi ha també uns fòrums de pacients. Els fòrums de pacients estan fets pensant en l'horitzontalitat de la comunicació. Nosaltres tenim uns fòrums moderats per professionals sanitaris on es dona l'ajuda, el suport, l'educació terapèutica i la informació. Nosaltres apostem per les comunitats virtuals. És diferent de les xarxes socials. Les xarxes socials es composen de tots els contactes que tens tu, amb independència dels interessos. Les comunitats virtuals es configuren en base a la gent amb un mateix interès. Pot ser un interès per l'òpera, pot ser un interès per la jardineria, i en el nostre cas és per un interès per una malaltia en concret. Llavors ens trobem amb gent que són desconeguts entre si, però que tenen un interès comú. Això s'aconsegueix gràcies a que entren als foros els pacients perquè tenen la confiança que és un foro d'un hospital, que és un foro científic. Allà expliquen les seves històries i se senten identificats amb altres pacients. Llavors això provoca que la gent es relaxi, es senti còmoda, sense estigmes, i es comenci a participar de les seves experiències, compartint, comentant, explicant i baixant el nivell d'ansietat.